força, màgia, intel·ligència, riquesa, religió, intimidació, solidaritat. El poder pot adoptar moltes formes i és per això que és un dels conceptes que més ens ha confós al llarg de la nostra història. A més, l'ús d'aquesta eina a les societats humanes normalment, per desgràcia, no ha estat el més sa possible. Al final, el poder és la capacitat d'influir sobre l'estat de les coses, i això no té per què ser necessàriament per empitjorar-les. Però, certament, quan la bona praxi ha estat depenent de la imperfecció humana i de la corrupció del seu ego, hem acabat pel pedregar. El poder és la droga més poderosa, justament, que existeix per la nostra ment. Si en anteriors episodis parlàvem sobre com fugim del dolor, la sensació de que podem influir en el nostre exterior sense limitacions sembla una sortida més que atractiva. Els malvats més poderosos que han recorregut aquest camí, Sauron, Bola, Vader, Cersei, entre molts altres, no deixen de ser personatges amb l'ego ferit, amb una identitat construïda sobre el poder i sense el qual no són absolutament res. Al món real ens poden venir al cap també personatges similars, com dictadors o empresaris, clergues o polítics, gent que creu que la seva posició, que el fet que les seves decisions modifiquin el marc on es desenvolupen les nostres vides, els fa ser millors. No us els creieu. L'autèntic poder resideix en la nostra capacitat de ser feliços, d'estimar la gent que ens envolta i de lluitar per aquelles causes justes que realment mereixen la pena. Ser poderosos i poderoses per avançar cap a un món millor. Hola, Padawans, què tal? Avui estem a Castelló d'Empúries, a la plaça de la Basílica. I hem escollit aquest lloc perquè creiem que té una mica a veure amb el que parlarem al programa d'avui. Avui parlarem sobre el poder. El poder, al llarg de la història de la humanitat, s'ha estructurat de moltes maneres diferents. L'Església, amb aquestes grans construccions per intentar-nos demostrar la seva grandesa, per fer-nos sentir petits. Però també els governs, els bancs, les empreses, sobretot avui dia, que ho fan segurament amb una cara més amable, però que segueixen intentant influir i controlar les nostres llibertats, la nostra capacitat de decidir sobre allò que volem fer. També parlarem sobre com la cultura friki ho ha volgut representar en diferents maneres, en diferents històries. Si ens acompanyeu, ho intentarem viure, com sempre, a la nostra manera i intentant trobar la nostra hora de poder. Hola, Padawans. Després d'aquesta visiteta que hem fet a la Basílica i al meravellós poble de Castelló d'Empúries, ja tornem a estar aquí a la nau per fer una de les seccions que més ens agrada, que és tenir la nostra conversa galàctica. Avui ens visita un filòsof exiliat, o almenys així ens ha demanat que el presentéssim. Benvingut, Sergi. Hola, Carles, què tal? Per on pares avui? De Rodamons, fas més voltes que Willy Fogg, eh? Sí, no, avui sóc al Prat, avui sóc a casa. A la mare pàtria. Exacte, exacte. Molt bé. Doncs res, Sergi, avui et convidàvem perquè crec que com a filòsof i a més, col·lega amb el que hem tingut mil converses, crec, sobre el tema, creia que eres una persona molt adequada per parlar sobre el tema que ha anat, sobre el tema que va al programa d'avui, no? Que avui intentàvem també filosofar a la nostra manera sobre el poder, no? Sobre com aquest concepte marca tant les nostres vides, la nostra manera de percebre el món i com això s'acaba traslladant
aquests continguts que tant ens agraden i que, a més, compartim afició. Oi, i tant. De fet, ja no només en els còmics o la literatura o la ficció, la ciència-ficció, fantasia, etc., ja sigui audiovisual o escrita, sinó en qualsevol obra, la qüestió del poder sol ser crucial, sol ser central. Sí, sí, totalment. A més, una de les aficions que compartim amb en Sergi i que ens troba de tant en quant, últimament no massa, per qüestions d'agenda, però és l'exercici del poder sobre les nostres civilitzacions militars a l'Age of Empires, grans moments. Sí, però en aquell cas crec que bàsicament és el poder entès com a forma de bruta, no? És a dir, qui és capaç de posar més soldats és qui està acabant duent el gat a l'aigua, no? Però hi ha moltes maneres d'exercir el poder. Si algú ha vist, per exemple, Joc de Trons, queda, no recordo que és en quin moment de la sèrie és, però em sembla que en Dit Petit i en Varys estan parlant en un moment de la sèrie, primera temporada, crec, sobre diferents maneres, no, sobre qui tindrà l'autoritat. No? Si algú amb una espasa, si algú amb una creu, no? És a dir, una persona que tingués influència religiosa, si algú amb molts diners, no? I li pregunta, i bueno... Algú amb una ploma. és un gran diàleg, a més. Vull dir, que el vulgui recuperar, el recomanem. I li pregunta, i qui d'aquests creus que seria capaç de quedar-se amb el poder, no? I treure's de sobre els altres? I al final, un dels dos li diu a l'altre que, de fet, no, la resposta no és clara, perquè el poder és una cosa molt més difusa del que a vegades ens pensem, no? No es tracta només de si ets capaç de reunir moltes tropes i guanyar l'altre, avassallant-lo, no? I tenim dades amb la vida real. Per exemple, ara mateix amb la malaurada guerra que hi ha a Ucraïna, entre Ucraïna i Rússia, amb la invasió russa sobre Ucraïna, s'està veient que el que tothom esperava inicialment, que és que Rússia passés per sobre d'Ucraïna, no ha estat ben bé així, no? I això, segurament, una de les raons que ho expliques, perquè el poder no es pot explicar només en termes estrictament de violència, no? De com és capaç d'on exercir la violència, sinó que és alguna cosa més, no? I quina és la frase que li diu? Em sembla que hi ha alguna frase en aquell moment que en Dit Petit o en Varys li diuen en Tyrion, que és que algú amb un tamany molt petit pot exercir una ombra molt llarga. Sí, correcte. Com volem dir, no fa falta ser algú molt gros per exercir el poder, no? El poder és una cosa molt difosa que si saps jugar, tothom és capaç d'exercir-lo d'alguna manera. De fet, a les grans històries de ciència-ficció i fantasia sol utilitzar-se moltíssim la imatge, no? de que el poder, però amb clau positiva, també és capaç d'exercir-lo personatges que no t'ho esperes, no? Hobbits, el Senyor dels Anells, no? El nen perdut de Tatooine a Star Wars, no? Personatges que en principi no tenen o no sembla que hagin de tenir cap tipus de poder, no? Acaben exercint poder, que és la capacitat d'influir, no? Sobre el destí d'allò que ens envolta, no? Sí, jo suposo, ara estava pensant quina seria una bona definició de poder. N'hi ha moltes, en filosofia política n'hi ha moltes definicions i de fet tampoc és que hi hagi un gran acord. Però jo crec que hi ha una definició bàsica que vindria a ser algo així com és quan som capaços de fer als altres el que nosaltres volem que facin. No? És a dir, és quan tu pues, li dius a algú altre, ei, escolta, no sé, pots fer això per mi i que ho faci, no? Òbviament, això pot passar per molts motius, no? Pot passar doncs, perquè, jo què sé, un dia potser estàs malalt, ho demanes i ho fan, no? I això no necessàriament vol dir que estiguis exercint un poder sobre un altre, no? Però, més o menys, jo crec que podríem estar d'acord de que som capaços d'exercir el poder quan,
quan fem que les coses del, no, quan fem que les persones al nostre entorn doncs, facin allò que nosaltres creiem que és bo que sigui fet d'alguna manera. Però, Sergi, una observació que volia fer amb això, perquè el poder normalment sí que és veritat que quan sentim la paraula poder tenim tendència a mirar-lo d'una manera similar a aquesta definició, no? Però el poder sobre nosaltres mateixos, no? Al final aquest programa es diu L'Hora de Poder justament per això, no? Perquè volem parlar d'aquelles coses que ens empoderen, que ens fan ser més conscients sobre les decisions que prenem, no? Sobre aquelles coses que ens agrada gaudir, sobre aquelles coses a les que ens agrada invertir el nostre temps, no? I moltes vegades parlem això, no? Del poder com una qüestió invasiva cap als altres, no? O influenciadora, però moltes vegades també potser des de la meva ignorància, no? Però ignorem aquesta part del poder sobre les decisions que prenem nosaltres mateixos quan moltes vegades tampoc no la tenim del tot, no? Sí, aquesta potser és una qüestió més complicada perquè s'hi ajunten altres qüestions. Bueno, de fet, sí, de fet, en el poder que exercim cap enfora, també, no? Una cosa seria el poder que tu ets capaç d'exercir més enllà de tu i una altra és allò que pots fer sobre tu mateix, no? I, òbviament, en el sobre tu mateix crec que hi entren en joc qüestions psicològiques que són crucials, no? En filosofia es parla molt de les qüestions de l'agència, no? De com les persones som agents, ja sigui agents morals o inclús també es parla d'agents polítics, etc., que, no? Que, doncs, que som capaços de fer coses. I com a vegades existeixen limitacions a allò que podem fer que són, moltes vegades són limitacions de tipus social o inclús psicològiques, no? Que ens autolimiten. Doncs, per exemple, no? Quan hi ha a vegades normes socials, no? Que ningú les està imposant exactament sobre nosaltres, però que ens dificulta prendre certes decisions, no? Ens autolimiten i ho podem trobar en mil coses. Ho trobem en qüestions de gènere, per exemple, quan, és a dir, inclús garantint, per exemple, que els homes i les dones som iguals en drets i deures, i crec que això legalment és el cas, això no implica que tots tinguem exactament la mateixa capacitat de decisió sobre els nostres cossos i sobre les nostres vides. I això és perquè hi ha normes socials no escrites que fan que hi hagin coses que estiguin millors o pitjor vistes per la societat, no? I fa que, per exemple, doncs, que si ets una dona, per exemple, estigui pitjor vist que per exemple, no estiguis a cura dels teus fills, no? Aquí és on entraria, Sergi, el poder de la ploma, el poder de la creu, no? Correcte. Que parlàvem abans. Correcte, perquè són normes que estan socialment establertes, que no les ha establert ningú en concret. No és que hi hagi l'Estat i digui, això es fa així, sinó que són tradicions, no? són costums que tenim molt arrelats i que costa molt trencar-los. No? És com quan, per exemple, doncs una dona, penso sobretot en el cas ara de l'opressió que es pateix en base al sexe, al gènere, no? Si una dona arriba a tenir una certa edat i resulta que encara no ha tingut fills, de cop i volta tothom la comença a jutjar i preguntar que com és que no ha tingut un fill, no? I òbviament, això condiciona molt a les persones per prendre decisions, no? I a vegades ens desempodera i ens fa sentir-nos malament, etcètera, no? I, òbviament, sí, en aquest cas el poder sobre un mateix és important, no? Sobretot davant dels condicionants externs. No? Com les coses que venen de fora de nosaltres ens condicionen. Una pregunta, Sergi. La temporada passada ja vam tenir un filòsof aquí compartint amb nosaltres, un bon amic en comú, com és en Lluís Pérez, no? I ara li vaig fer una pregunta que crec que te la vull fer a tu també, que és sobre com la cultura friki t'ha impulsat o t'ha ajudat en el fet de pensar, no? I acabar recorrent aquest camí de la filosofia, no? De voler fer-te preguntes, de voler intentar trobar explicacions al món que ens envolta. Ostres, clar, trobar una cosa en concret crec que em pot costar, però per mi, a la meva memòria, diguem-ne, com a persona, va ser molt important
a finals de primària, recordo un professor que va decidir llegir-nos una vegada a la setmana un capítol del Hobbit i ens feia una espècie de performance a classe amb fragments del Hobbit i ens explicava un capítol. I me'n recordo que ens agradava molt als companys de classe i a mi i gràcies a això vaig començar a llegir literatura fantàstica. Vaig començar pel Hobbit, després vaig intentar El Senyor dels Anells, però va ser impossible perquè, vaja, cinquè, sisè de primària, no sé jo si estava suficientment preparat i no... És una lectura dura, és una lectura dura. No, sí, fins a l'ESO no vaig llegir El Senyor dels Anells. Però va ser a partir d'aquí que vaig començar primer a llegir les cròniques de la Dragonlance. Què vaig llegir? Sí, més tard vaig començar a llegir la saga del joc d'Ender. No, i a partir d'aquí va començar tot, no? Mangas... Bueno, el manga venia ja d'abans, no? En Bola de Drac. Però, bueno, Bola de Drac no dona per tantes reflexions, crec jo. Però sí, vaja, ara últimament he estat llegint bastanta literatura de ciència-ficció, com Dune, La Fundació, també en manga, Ataca als Titans, coses d'aquest estil que donen molt per pensar, totes aquestes coses. I vaja, a mi m'agrada molt, de fet, crec que a vegades la ficció ens presenta situacions i dilemes que d'una manera molt, que a vegades és inclús molt més evident que la pròpia realitat, no? Perquè la realitat sol ser extremadament complexa i a vegades no ens n'adonem de certs dilemes que la realitat ens planteja, però que en canvi, si ens ho plantegem en la ficció, se'ns fan molt més evidents. I una altra pregunta que ens agrada fer també ja a tots els convidats que van passant per aquí a visitar-nos a la nau és... Com havíem dit abans, aquest programa es diu L'Hora de Poder. L'Hora de Poder nosaltres ho visualitzem com aquella hora, no?, que agafem i destinem en plena consciència a fer allò que més ens agrada, no? Justament esquivant aquestes limitacions, aquests prejudicis que puguin haver externs, totes aquelles obligacions socials, laborals, que acabem contractant moltes vegades com les cookies d'internet, no?, que anem acumulant i al final se'ns passa el dia i no l'acabem gaudint, doncs aquella hora que realment, ostres, estem connectats i gaudint allò que fem. Quina és la teva hora de poder, Sergi? Ostres, jo és que com que la meva feina és una feina que m'agrada, perquè em dedico bàsicament a llegir, a fer recerca sobre qüestions de filosofia, política, moral, etc. En general em sento empoderat en tot el moment que faig això, però si hagués de dir quina és la meva hora d'esbarjo mental, jo imagino que seria el vespre quan sopem amb la meva parella i ens posem... Ara mateix estem mirant Haikyuu, que és un manga que està fent el Super 3 sobre voleibol, que està molt bé, i és com l'hora d'esbarjo mental. Sí, imagino que aquesta seria una bona hora de poder per mi. Genial, Sergi. Doncs et volem agrair de tot cor que hagis vingut aquí a visitar-nos i a compartir... Quatre cosetes de filosofia i òbviament, de la cultura friqui que tant ens estimem. I, sobretot, això, ens veiem aviat fent una cerveseta i acabant de comentar la jugada. Bueno, gràcies per convidar-me i que us vagi bé aquesta temporada. I tant que sí. Va, una abraçada, Sergi. Que vagi bé. Adéu. I ara us deixem amb uns petits consells publicitaris i tornem de seguida. T'agraden les reflexions d'aquest programa? Vols que la força guiï els teus projectes o els de la teva empresa? No ho dubtis, puja a la nau del Coach Galàctic. Doncs bé, Padawans, després d'aquests petits consells publicitaris ja tornem a ser aquí per anar cloent el programa d'avui. Un programa que hem parlat d'una cosa superinteressant i que a més ens sonarà a tots perquè
és d'aquells conceptes que més hem parlat en el nostre dia a dia, a les nostres converses de bar o amb els amics o a la televisió quan posem els telenotícies o qualsevol programa, no? Que és el concepte del poder, sobre quines coses realment tenim capacitat de decidir, sobre quines coses acaben influint en la vida dels altres les decisions que nosaltres prenem. Al final, el món del coaching va molt d'això, no? D'entrenar la presa de decisions, d'entrenar la consciència sobre la nostra realitat. I el poder, al final, és un element indispensable en l'equació per acabar entenent tot aquest entorn i com interactuem nosaltres amb ell. Bé, hem parlat, a més d'això, d'Age of Empires, hem parlat de Dune, del Legendarium de Tolkien, de Star Wars. Com sempre, aquest programa intentem veure com conceptes que estan molt arrelats amb el nostre dia a dia podem perfectament informar-nos, pensar, filosofar sobre ells a través d'aquells continguts que més ens enamoren, no? Com és la cultura friki a través del manga, els llibres, la literatura o fins i tot els videojocs. Doncs res, Padawans, us deixem avui, us esperem la setmana que ve aquí a la nostra nau, a l'Hora de Poder. Come on.